L'Escola Municipal de Música tanca portes fins al setembre. Coincidint amb el final de curs escolar, el curs musical se'n va de vacances per recuperar forces i energies per l'any vinent. La parada per vacances, però, no es va fer de qualsevol manera, i és que els alumnes de l'Escola de Música van omplir fins a la bandera la sala de teatre del Centre Cultural Sant Jaume amb el concert de final de curs. Bé, en aquest concert de final de curs que estem a punt de començar dintre de res, un minutet, el que veurem serà tot l'alumnat de l'Escola Municipal de Música de Premià de Dalt tocant amb els seus respectius grups, ja siguin les diferents orquestes, els combos, instrumental orf, coral, el que sigui. Tot això ho veurem ara, serà un recull de tot el que han anat treballant durant aquest curs, però amb els seus conjunts, amb els seus companys. Els pares, mares, familiars i amics dels artistes no van voler perdre's tot el que havien après enguany. Per això el concert va generar una gran expectació. Les fotos amb els mòbils anaven amunt i avall i entremig de tot, l'art musical dels menuts i joves que enguany han format part de l'Escola de Música. Un curs d'allò més positiu. La veritat és que aquest any ha estat fantàstic. Sobretot, havent treballat molt bé aquest any, hem estat molt a gust i, a més, ara que han arribat les preinscripcions, veiem que molta gent s'està animant a venir a l'Escola de Música, amb la qual cosa se'ns omple el cor de goig, perquè veiem que les persones estan reaccionant a l'escola i estan venint a buscar aquesta art, que és la música, que per desgràcia en aquest estat no la tenim gaire tenida en compte, no? De totes maneres, sempre és bo aspirar a més. Els responsables de l'escola pretenen millorar l'any vinent. Portar, com sempre dic, la música a la major part de la població de Premià de Dalt i, si pot ser més lluny, i per això, veure que la població de Premià de Dalt respon venint a l'escola és una cosa que ens omple de joia i estem supercontents. La música, doncs, va triomfar el passat dimecres en una activitat que va aconseguir agrupar més d'un centenar de persones.